Permeteu-me que us expliqui què fem els voluntaris tortugueros del GPEC. Començaré explicant-vos que al mar Mediterrani sempre hi ha hagut tortugues marines, principalment 3 espècies diferents. I des de fa més de 20 anys que les ajudem, col·laborant amb pescadors que les capturen accidentalment, portant-les als centres veterinaris especialitzats i alliberant-les de xarxes perdudes. Des de fa uns anys que cada vegada venen més femelles a fer el seu niu a les nostres platges. Encara són poquetes, però cada any el número augmenta. El voluntariat no té obligacions. Qui pot i quan pot, ajuda. Tenim voluntaris que no poden ajudar, però volen saber totes les notícies sobre tortugues a les nostres costes. I n'hi ha que participen més d'un cop per setmana. Cada voluntari determina el seu grau d'implicació. I hi ha per tots, des de dissenyadors gràfics que poden fer un cartell, a traductors per poder fer arribar el nostre missatge en altres llengües. Penjar cartells, informar els usuaris de platges, coordinar tasques, vigilar nius. La nostra activitat es concentra en l'època de reproducció, que la marca la temperatura de l'aigua. Més o menys cap a final de maig, començaments de juny, i fins l'octubre. Estem alerta tot l'any, ja que sempre pot aparèixer una tortuga amb problema. De maig, juny a començaments d'agost, serà més fàcil trobar-nos amb mares que volen sortir de l'aigua per fer els seus nius, a una closca que pot anar dels 40 centímetres per les més joves a 1 metre. D'agost a octubre és l'època de l'eclosió i podríem trobar tortuguetes acabades de néixer que volen anar al mar a començar la seva vida. Els voluntaris comencem la temporada penjant cartells, per alertar i informar a tothom. De manera aleatòria, qui pot i quan pot, i preferiblement en companyia, va fent passejos per les platges a la nit o a primera hora del matí. A la nit busquem la tortuga adulta, la mare que surt a posar els ous. I sobretot informem els pescadors i famílies que anem trobant. I a primera hora del matí busquem els rastres que han deixat les mares a la nit. I també informem a tots els que creiem oportú, sobretot a pescadors, que són grans usuaris de les platges en hores poc transitades. Quan detectem una tortuga, el més important és no fer soroll ni molestar-la amb llums de llanternes o flaixos. És molt important que no cridem i que estiguem el més lluny possible sense deixar-la de veure. En el moment que la detectem, farem la roca, alertant els nostres acompanyants de la forma més silenciosa possible i trucarem al 112, per avisar que hem vist una tortuga a la platja i exactament a on. A partir d'aquí, la nostra tasca serà esperar instruccions dels tècnics que ens trucaran i evitar que algú la molesti. D'aquesta manera, ella farà el niu i nosaltres el podrem protegir per salvar el major nombre de tortugues petites, que és la nostra fita màxima. Per un altre cantó, podem trobar el rastre que ha deixat la mare a anar a fer la posta. El rastre té l'aparença que esteu veient i fa com 2 camins, en forma de V baixa. Un en la sortida, més indecís, i un altre per tornar al mar, més directe. En el punt de la V baixa que conflueixen els 2 camins està el niu. I és molt important que protegim tot el rastre de petjades i tovalloles, per trobar el niu i protegir els ous, i també aquest rastre donarà informació als tècnics sobre la mare. Una vegada tenim el niu localitzat, establim uns torns per vigilar-lo, protegir-lo i informar a tothom durant els 60 dies que dura la incubació. Aprofitant la tasca que fem, també ajudem a cetacis. Ens formem per un possible varament d'un dofí o d'un cetaci més gran per poder donar-li la nostra millor ajuda quan sigui necessari. Ja portem uns quants anys aconseguint que un gran nombre de tortugues petites arribin al mar, i més anys encara rescatant tortugues adultes i dofins amb problemes. Si voleu saber més sobre les tortugues i us agradaria ajudar-les, així com també els dofins, podeu contactar amb el GPEC EDC i formar part del nostre voluntariat. Moltes gràcies.